Gràcies, senyor president. Comencem aquesta interpel·lació saludant a tots els diputats i al conseller i dient-li que ens agradaria poder parlar de temes que segur que ens vindrien més de gust poder-ne parlar, temes de fons del que està passant en el sector cultural, sobre nous models de finançament, sobre canvis de consums culturals i d'àmbits, sobre canvis de valors en el sector cultural, com es passa del valor de la possessió al valor d'ús també en matèria cultural i del que això implica en els sectors i a la política cultural. Però, malauradament, en lloc de parlar de temes de fons i de cap a on dirigir la política cultural, ens temem que hem de parlar de situacions més d'emergència, perquè d'emergència és la situació en la que es troba el sector cultural, com molt bé ens deia el propi informe, o ajustava el propi informe del Conca, tot just ara fa uns mesos quan era presentat aquí en el Parlament. Una situació d'emergència que viu el sector cultural, en què l'impacte de la crisi segurament hi és per dobles efectes o per dobles vies. La reducció de les partides públiques, que ha estat dràstica i dramàtica en els sectors culturals, en els ja pressupostos migrats de cultura a casa nostra i en general. L'austeritat ha fet molt de mal i està tenint una incidència greu en els pressupostos culturals i, per tant, en les empreses i en el món associatiu, però també la reducció dels consums culturals. Per tant, la pèrdua de capacitat adquisitiva de la població, ja sigui perquè la gent perd la feina o perquè perd capacitat adquisitiva, perd salari, té també un impacte en el sector cultural. I s'hi afegeix, a més, amb dramatisme, la decisió de l'Estat d'augmentar l'IVA cultural, passant-lo d'un 8 a un 21%, que ha estat, com ens diu també tot el sector, un cop molt dur. L'impacte en sales, en teatres, en tot el que és consum cultural, és realment greu, però probablement tan greu és l'impacte econòmic com la mentalitat que hi ha al darrere d'aquest canvi en l'IVA cultural, i és pensar que tot el que és cultura és espectacle, que tot és sobrer, que tot és luxe i que, per tant, se'l pot tractar més com una mercaderia que no pas com un dret i allunyar l'accés a la producció cultural. A més, aquestes decisions i aquesta situació arriba a Catalunya en un moment en què els estralls de la reducció pressupostària i dels impagaments del seu departament, conseller, han deixat el sector i les entitats en una situació realment precària. Coneixen tancaments d'empreses, d'associacions, acomiadaments i precarietat en els treballadors de la cultura, tant o més que en altres sectors, i sovint agreujat per aquells que intenten aprofitar-se'n ara dient que aquest era un sector massa subvencionat, primera falsedat, o un sector que és extern al cor de les polítiques de benestar, una altra falsetat, una i altra que pretenem combatre i que és necessari combatre en aquest moment. Des del 2007, el 30% dels treballadors del sector cultural han perdut la seva feina i és un degoteig constant, tant de treballadors d'empreses privades com públiques, sent treballadors del Liceu, tots els del Teatre Fortuny, l'altre dia a la comissió ens hi fèiem referència, creadors, tècnics, gestors culturals, perfils de tota mena en aquest sector i moltes vegades des de la invisibilitat d'un sector que sembla aliè a la crisi o que se n'hi fa poca atenció. La darrera EPA demostrava que el sector cultural és, al costat del sector de l'educació i com pocs d'altres, el que perd més gent activa, amb 14.200 persones ocupades menys a casa nostra, o xifres com el tancament de la meitat de les empreses, de les productores audiovisuals a casa nostra, demostren la situació en la que vivim. És una situació greu, és una situació d'emergència a la que és evident la crisi fa estralls, però n'hi fa també les seves decisions i polítiques del seu departament. Les reduccions del pressupost que hem denunciat activa i passivament en aquest Parlament i a dins i a fora, que ens fan recordar que amb una certa miopia nacional anem considerant imprescindibles les polítiques culturals, però hi anem destinant pressupostos ridículs i ara ja amb unes retallades que els fan gairebé inexistents. L'altre dia li preguntàvem, conseller, hem tocat fons ja en la reducció dels pressupostos culturals? Podem parlar encara de política cultural quan en alguns equipaments s'ha reduït més del 50% de les aportacions i quan avui el 60% del pressupost públic en cultura el fan els ajuntaments, que són precisament qui no té competència?
Però a més de la reducció pressupostària han arribat els impagaments. Probablement impagaments i incompliments dels acords de govern, que és el que fa més insostenible la situació que viu el sector. Probablement en temes com la xarxa nacional de centres d'arts visuals és on veiem més gravetat. Fa gairebé un any, una mica més d'un any, vostè presentava una xarxa nacional de 9 equipaments d'arts visuals que havien de ser la nineta dels ulls de la creació contemporània i en arts visuals. No en queda res de la xarxa nacional, perquè no és xarxa, perquè tenim equipaments tancats, altres sense direcció, altres amb incertesa sobre el seu futur i perquè ara estan a l'albiri del que decideixin els ajuntaments i la seva capacitat o voluntat de pagar-los. A Tarragona, a Mataró, a Girona, a tot el territori estem amb aquesta xarxa desmantellada. Vivim un fet inèdit, que és el tancament de sales públiques. I també li vàrem dir, cedeixi els equipaments que estan buits. No és sostenible, no té un cost social incalculable que tinguem una sala tallers en el Teatre Nacional tancada i creadors que no saben on crear. Si hi ha gent amb projectes, hi ha d'haver sales on puguin utilitzar aquests projectes. Per tant, el que ens frapa d'aquesta situació ja no és només la incapacitat de donar resposta a aquestes situacions, sinó que alguna de les respostes que dona són fins i tot respostes més greus. Algunes de les organitzacions, de les entitats o de les empreses que tenen deutes amb la Generalitat en aquests moments se'ls suggereix la possibilitat d'accedir, si el deute és de més de 30.000 euros sobre projectes ja realitzats, ja executats i ja gastats, se'ls suggereix accedir a crèdits de l'ICF a un 7% d'interès. Subvencions que no estan abonades, subvencions que ja estan gastades i al qual aquestes entitats han d'accedir a un 7% pel 80% del seu import. Els sona la perversió d'un sistema així? Doncs això és el que pateixen avui empreses, indústries i entitats culturals al nostre país. I la realitat és que això conviu amb un model o amb unes despeses que a nosaltres ens semblen del tot qüestionables, conseller. Amb una celebració de l'any Espriu que dedica el 10% del seu pressupost al sou d'un comissari, que, si em permet que li digui, té un minijob, perquè no és ni una dedicació completa la que dedica el comissari de l'any Espriu. Conviu amb un model d'atraure a l'Ermitage a casa nostra quan en paral·lel a la xarxa de museus locals té finançament zero i se la deixa desabastida. Amb una sensació que el model d'equipaments museístics acaba sent només un reclam turístic, i és cert que tenen una atracció i un valor cultural en si mateixos, però són alguna cosa més que un reclam per turistes en el nostre país. El mateix la situació d'inanició que viuen la xarxa de biblioteques públiques o altres equipaments. I si mirem el món local, probablement el millor resum me'l feia l'altre dia un regidor de Cultura que em deia que si el Departament de Cultura de la Generalitat desaparegués, en el que més ho notarien és que haurien de deixar de posar el logo, perquè certament la capacitat d'interlocució i el nivell d'incompliments en aquests moments del departament és tan gran que no notarien l'impacte. Li demanem, conseller, que en allò que han anomenat la simplificació administrativa ho sigui de veritat i no pas la manca de participació i diàleg. I li demanem sobretot, i després a la rèplica hi farem més èmfasi, que en allò que ens té tan acostumats, que és a vendre fum, aquesta vegada anem per una altra banda. Vostè ha presentat un acord nacional en plena campanya electoral. Va haver de sortir tothom, des d'ajuntaments fins a grups parlamentaris, a desmentir-lo. Va parlar que amb urgència l'entrarien al Parlament i al mes de juny res de res. Vostè ha presentat un pla de xoc de la cultura, que és inexistent. Vostè ha presentat un pla d'emergència amb els ens locals, que és inexistent. I continuem tenint impagaments i sales buides. Aquest és el veritable pla de xoc que esperem del seu departament. I el darrer de les presentacions, si m'ho permet, en clau... No perdo els papers, perdona, Anell. La darrera de les presentacions en clau de fum que ens ha fet, conseller, la de l'esplanada dels museus. Un gran anunci, una nova roda de premsa, un nou projecte que de nou acabarà sent això, una roda de premsa, com han estat altres anuncis i projectes, perquè al darrere no hi ha ni calendari, ni compromís, ni pressupost, ni capacitat d'execució. Tenim una mica la sensació, conseller, que
El seu departament vetlla per presentar-nos unes tapes d'enquadernació ben lluïdes, però que a la que obres el llibre no hi trobem res de res. I per tant el que li proposem és un canvi en el que ha estat la gestió i la política cultural fins ara del seu departament, en l'actitud de diàleg i de predisposició a complir els acords establerts pel propi departament i que s'anuncia un pla de xoc, tal com li direm després, sigui un pla de xoc real, amb mesures concretes i urgents, en concertació amb els ens locals i el sector, per garantir la sostenibilitat del sistema cultural i no només dels equipaments culturals, i apostant no només per la indústria, perquè no estem apel·lant o interpel·lant el conseller d'Indústria en aquests moments, sinó apel·lant al teixit creatiu i apel·lant també al sector cultural en general. I per tant, com que crec que se m'ha acabat el temps... Sí, però...